Als centres on s'imparteix formació professional conviu professorat tècnic d'FP i professorat de secundària d'FP, amb les mateixes competències docents, mateix alumnat, mateixes hores lectives i matèries similars d'igual complexitat. Mentre que els professors de secundària d'FP s'emmarquen dins del subgrup A1 de categoria professional, els professors tècnics d'FP estan al subgrup A2. Això motiva diferències importants que afecten les condicions laborals, retribucions i futures pensions. El professorat tècnic té un menor salari, entre 2.000 i 3.000 euros anuals menys segons l'antiguitat. Necessita 3 anys més de cotització per a aconseguir la pensió màxima i, a més, la quantia de la pensió a rebre és més baixa, concretament 4.300 euros menys a l'any. Compta amb pitjors condicions laborals, com la consideració de l'experiència en casos de mobilitat i la impossibilitat d'accedir al cos de catedràtics. Per a revertir aquesta bretxa en drets laborals, la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres ha apostat històricament pel cost únic del professorat, que suposa l'equiparació en tots els drets i no sols els salarials. Per altra banda, lluita per un complement autonòmic per la igualtat en el sou del professorat tècnic. Aquest complement no millora ni les condicions laborals ni les pensions, però significa un pas endavant en quant a l'equiparació salarial, i és per això que l'exigim com a mesura pal·liativa fins a aconseguir el cost únic. Com a sindicat majoritari a l'ensenyament espanyol, Comissions Obreres pressiona el nou govern perquè articule els canvis legislatius necessaris cap a un cost únic docent. Al temps que exigim al govern autonòmic l'equiparació salarial mitjançant un complement específic. Des de Comissions Obreres volem l'equiparació laboral i salarial del professorat tècnic i de secundària de formació professional.